Per Sant Jordi sí que possiblement van vendre més dintre d'aquestes comandes via telefònica o via online, però ni un 0,001 del que s'hauria venut amb la llibreria oberta. Serà aguantar i continuar fent aquell producte de proximitat, aquella recomanació, aquell estar en directe, i sobretot hem de participar en la vida cultural que està passant al nostre entorn. I encara també és una incògnita. Està previst que el dia 23 de juliol es faci un Sant Jordi, però serà un Sant Jordi per riure, però que si s'arriba a fer hi posarem totes les ganes i tot l'entusiasme perquè puguem fer la nostra festa. Mai la llibreria havia estat més de 2 dies tancada. Per qüestions de festes o coses d'aquestes, ara hem estat 2 mesos, una cosa incomprensible, és una cosa que històricament mai m'ho hagués imaginat.